La xarxa Alcover és una comunitat que des de fa 30 anys connecta persones i territoris a través de la cultura, de la llengua, de les arts escèniques. La xarxa Alcover per a mi és un instrument de treball, és un espai d'intercanvi, de diàleg i una entitat que sobretot treballa per a garantir el trànsit i la presència de companyies de teatre, dansa i circ pels diferents territoris de parla catalana. Per a nosaltres, Xarxa Alcover és una ferramenta imprescindible per a fer connexions. De fet, enguany hem estat seleccionades amb el nostre espectacle Caos al catàleg i això ha fet possible que anem a places on no havíem anat encara. Va ser la primera vegada que s'obria un mercat fora de les Illes Balears. I això va ser gràcies a aquesta iniciativa que va néixer amb el projecte Alcover. Simplement volia dedicar unes paraules de felicitació en els 30 anys de la xarxa Alcover. La xarxa Alcover per mi és una eina clau de connexió i circulació entre tots els territoris de parla catalana i considero que és una eina molt necessària i important perquè hi hagi aquest teixit i aquest coneixement entre espais teatrals, productores, associacions d'arreu d'aquest petit país nostre. Així que realment pensem que enforteix el nostre sector i les arts escèniques en general i possibilita que coneixem altres companyies i altres espectacles que es fan en la nostra llengua. Jo he format part pràcticament de tota aquesta llarga etapa com a programadora d'un teatre, de l'Auditori del Cudi, però també he format part de la junta directiva i he pogut compartir tota aquesta trajectòria de la xarxa Alcover que ha passat per moments molt bons, després hem tingut etapes difícils que inclús hem estat a punt de tancar-la perquè ha hagut un moment de crisi i ara estem travessant un moment bastant bo en el corpor. En la meva feina, producció de ferro i escena, la xarxa ha permès establir complicitats i generar projectes que fan que els nostres espectacles viatgin i arribin a nous públics. És aquesta xarxa, aquest teixit, que ajuda a que espectacles fets aquí puguin ser vists arreu del territori amb unes condicions que són favorables i que ajuden en aquesta circulació d'espectacles que aquí és tan necessari que a les illes ens costa molt de sortir i és un teixit important com perquè se generin aquestes dinàmiques. Jo crec que avui per avui el projecte Alcover segueix sent un projecte vigent perquè fa falta circuits comercials i m'ha semblat molt encertat que el projecte Alcover hagi donat peu a l'entrada a les sales independents per acabar d'estructurar aquest mercat d'un teatre en català i que per tant jo crec que això té un futur per davant i crec que seguirà donant molt de joc a la societat i en el teatre. Alhora crec que és un instrument de debat, de diàleg entre professionals dels tres territoris. Crec que alhora té una grandària no excessiva
Per tant, crec que això la fa també més eficaç. És més fàcil el contacte, l'intercanvi, i això en un sector precaritzat com el nostre sempre és de molta ajuda. Gràcies a la xarxa, el teatre en català ha arribat a molts pobles i ciutats que d'altra manera no haurien gaudit d'aquesta possibilitat i alhora ha fet que companyies que mai no haurien tingut en el seu estàndard professional arribar en aquests pobles i aquestes ciutats ho han aconseguit. La via principal de feina que té la xarxa Alcover, després de 30 anys de feina, crec que és una xarxa de contactes i d'espais que, evidentment, la seva missió és aquesta, generar teixit cultural, unir-nos, que mos coneguem i que se connectin els territoris, evidentment. El projecte Alcover per Mallorca, el Manco per nosaltres, a la Fornal va representar un abans i un després de la professió a les Illes Balears. Pensem que és imprescindible que continuï avui i en el futur, així que us desitgem un molt feliç aniversari i per molts anys més. Per tant, es pot dir que hem reforçat la cultura en català, apropant creadors, companyies i reforçant el nostre espai cultural compartit. Amb el temps, la professionalització de la xarxa ha permès sumar suports i complicitats tant des de l'administració com des del mateix sector professional que han fet possible projectes com Trànsit o darrerament Paraula Compartida que demostren que treballar de forma conjunta allò públic i allò privat permet compartir espais i espectadors i crear experiències que fan créixer el sector. Després de 30 anys, la xarxa continua sent imprescindible per la cultura, per la llengua del nostre país, perquè sent que no rep sovint el reconeixement institucional que se mereix. Crec que som un sector molt pobre, molt dèbil, molt maltractat i la xarxa més que mai és necessària i és imprescindible. Així, després de 30 anys, la xarxa Alcover segueix sent casa, pont i escenari pel teatre en català. Felicitats, fem 30 anys. Hem arribat fins aquí.